Pues hola, Anna, gràcies per estar aquí i fer de testimoni. Molt bé, cap problema. Al contrari. Doncs res, la meva pregunta era per què vas venir a fer la sessió amb el mètode Bru? Quina era la teva situació? Què és el que volies? Bueno, quan em vaig plantejar venir a veure't va ser perquè tenia ganes de sentir-me una mica millor amb mi, perquè no acabava de trobar el què, no? O sigui, havia anat fent diverses coses, però no m'acabava de sentir del tot bé. Així que vaig venir amb l'objectiu aquest, precisament, de sentir-me millor a mi mateixa i de sentir-me més plena amb mi, no? I per això vaig venir a veure. Molt bé. I què va passar? Vam fer la sessió, el procés, i què va passar? Doncs, vam fer el mètode Bru i vam marcar primer, abans de fer el mètode Bru, vam marcar primer un objectiu. L'objectiu era, em vas assessorar una mica per escriure l'objectiu, i era ser plenitud, tenia molt a veure amb això, no? Ser un estat de plenitud i sentir-me bé a mi mateixa i també trobar una persona que fos coherent i congruent amb mi. Aleshores vam fer tot el mètode i vam gravar unes creences que vam fer conjuntament i vaig estar, no recordo malament, 3 o 4 mesos escoltant aquestes creences 3 dies cada setmana. I això és una mica el que vam fer. I si vols t'explico una mica quin és el resultat, no? Exacte, sí. Per mi va ser un abans i un després, allò, amb mi i a la meva vida, no? Va ser un abans i un després perquè vaig començar a entendre'm o entendre una mica més què és el que volia, entendre que sentir-me bé a mi mateixa no volia dir estar sempre feliç, sinó volia dir poder encarar la vida d'una altra manera, no? Des d'un estat més de plenitud, més de pau. I aleshores van començar a passar coses en el sentit de tenir ganes de fer ioga, de fer meditació a diari i sobretot de canviar la meva vida en el sentit de com la tenia encarrilada a nivell laboral, no? Vaig començar a qüestionar-me si realment el que estava fent a nivell laboral és el que m'agradava. Jo treballo en un lloc que tinc molta responsabilitat i tinc molt d'estrès i això em suposa moltes hores al dia i anava sempre molt estressada amunt i avall i aleshores al fer allò vaig començar a qüestionar-me si realment volia allò. No sé dir-te. O sigui, va ser això, com d'un dia a l'altre m'anava qüestionant coses, tenia ganes d'estar més tranquil·la, de dir, i què t'agradaria fer si comencessis de zero, no? Esborrem una mica el que has fet fins ara i què t'agradaria fer. Aleshores vaig començar a pensar i em vaig donar compte que el que m'agradava era ajudar les persones i em vaig decidir a fer una formació de terapeuta i aquí estic. El primer any, són 3 anys, combinant amb la feina, combinant-ho amb els nens, però no sé, és com una convicció diferent, no? De voler fer les coses de manera diferent per sentir-me millor i per encarar, com et deia, millor les coses de la vida, no? Molt bé. M'has respost totes les preguntes. M'he avançat. Sí, ho has fet perfecte. Molt bé.